L'aler americà William McDonald és la darrera incorporació al projecte del Dema Grup Mollet a Lliga EVA. Amb 29 anys, McDonald arriba a Mollet després de jugar la temporada passada al Tromsø Storm de la Lliga Noruega. Allà ha estat un jugador clau, amb 20 punts de mitjana per partit. D'aquesta manera, McDonald arriba al Mollet com un dels jugadors a tenir en compte pels rivals de Lliga EVA. Conscient de l'objectiu de l'equip molletà, lluitar per l'ascens, McDonald vol seguir mostrant la seva millor versió a la Lliga Espanyola. Para mí personalmente, solo puedo, como puedo ayudar al equipo, puedo anular, meter puntos y todo eso, y puedo defender un poco, pues quiero poner buenas sensaciones. Aparte del baloncesto dentro de la cancha, creo que puedo ayudar con los jóvenes a ser profesionales. McDonald ja es coneix el bàsquet espanyol, ja que ha jugat 4 temporades aquí, 2 a Lliga EVA i 2 a l'EP Plata. Un jugador amb trajectòria i polivalent, que pot jugar tant dins com fora de la pintura. És un jugador que és un 3-4 americà, amb experiència a Espanya, ha estat 4 anys a Espanya jugant, ara ve de la Lliga Noruega, un 3-4 que pot ser, bueno, si no el millor, doncs dels millors jugadors de tota la Lliga. Amb molt talent, amb molta mà i a sobre polivalent, un jugador que pot jugar també al 4 i al fer una plantilla, un roster curt de 10, doncs serà important que tots els jugadors que tinguem puguin alternar un parell de posicions. Amb el fitxatge de William McDonald, el Dema Grup Mollet dona per tancat l'equip per la temporada a Lliga EVA.